Les piscines municipals de Sant Cugat, al Parc Central i a la Floresta es troben en plena temporada de bany i, com és habitual, en cas d'onada de calor, l'entrada a les piscines serà gratuïta per a les persones del municipi. Els horaris es mantenen igual que l'any passat, sense cap tipus de restriccions i amb el funcionament habitual. Durant aquest agost, l'horari serà d'11 del matí a 8:15 del vespre entre setmana i d'11 del matí a 7 de la tarda els caps de setmana i festius. Es mantindrà el sistema de compra d'entrades i abonaments online mitjançant el web de les piscines i l'aplicació mòbil. Pel que fa a la piscina de Valdoreix, integrada dins del complex esportiu gestionat per l'EMD, els horaris són una mica més amplis, ja que aquesta piscina està integrada al complex, que també inclou sales de fitness i pistes de pàdel. Els horaris són de dilluns a divendres de 7 del matí a 10 de la nit, tot i que la piscina tanca una miqueta abans, a les 9, mentre que els dissabtes i diumenges l'horari és de 9 del matí a 8 del vespre.